passar no només a Matadepera sinó a tot el nostre planeta. Però això bàsicament és perquè obrim una mica els ulls, obrim una mica la ment i comencem a pensar què podem fer a Matadepera per combatre o almenys si més no adaptar-nos a aquest canvi climàtic. Acabat això, sisplau, jo crec que vosaltres si teniu qualsevol opinió o qualsevol aportació que pugueu fer, doncs, com he dit al principi, aquest és un bloc totalment transversal que va de dreta a esquerra de la baix, doncs seran molt benvingudes les opinions. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Doncs començarem. Igualment plantejar la xerrada, evidentment, una pregunta que jo no us puc respondre ara, sinó que espero que podem respondre quan acabem aquest cicle que tractem el canvi climàtic dins del grup de la Matadepera. I per tant avui què farem? Doncs, primer presentar-vos una mica a Matadepera, en Santi ja us ha explicat una mica tot això, podrem apuntar 4 coses. La segona part serà introduir-vos al canvi climàtic. El canvi climàtic tothom en sent a parlar, se sent les notícies, però la meva idea era intentar que entengueu algunes coses més i que siguem conscients del que hi ha darrere. I per tant, doncs, de les conseqüències que tindrà, que tindrà, no per aquí 30 anys, sinó que allà avui hi ha moltes conseqüències que són degudes a aquest canvi climàtic. I per tant, intentarem veure què vol dir, com s'origina i com ens afecta. I finalment, doncs, farem algunes reflexions i ens podem preguntar, i això espero que es anirà responent al llarg d'aquests diàlegs i de totes aquestes activitats que farem, no? Si ho podem fer millor i si ens estem preparant pel que vindrà, és a dir, que tenim en compte tot aquest procés de canvi, doncs com ho podem enfocar. Bé, doncs, primer de tot, no m'enrotllaré gaire aquí, en Santi us ha explicat una mica, però bàsicament el que volem és teixir un grup de gent del poble i que serveixi per pensar, per entendre, per aprendre, tots aprendrem, segur, i per tant intentar aprendre sobre els temes de sostenibilitat i també quines conseqüències tenen en aquest sentit les nostres seccions. També apropar el coneixement. Matadepera té molta gent formada en moltes dimensions, en molts aspectes, i per tant en cada tema intentarem portar gent que ens permeti fer diàlegs de nivell i poder comentar aquests aspectes amb coneixement. I evidentment això lligar-ho amb els reptes ambientals i socials que venen, els propers anys i decennis. I també és troncal la idea de treballar pel bé comú. O sigui, la idea és treballar pel poble i si el nostre exemple serveix perquè altres pobles facin el mateix, doncs fantàstic, perquè d'això es tracta. Tracta de fer una mica que ens anem posant les piles en relació a aquests temes ambientals, en aquest cas seria del canvi climàtic. Però bàsicament seria compartir objectius i comuns des del punt de vista de la sostenibilitat. Però com ho farem, això? La idea és anar parlant amb diferents entitats, amb gent que hem pogut, per exemple, amb l'Institut de Matadepera, i han incorporat en el seu programa tractar el tema del canvi climàtic i anirem treballant en grups de l'Institut per poder desenvolupar aspectes i a més ja hem quedat que farem una conferència, hi ha el Dia de la Ciència, el Dia de la Ciència serveix perquè venguin científics que treballen diferents temes de ciència i expliquen als estudiants per què es dediquen a la ciència, quina ciència fan, com la fan, etc. Llavors aprofitarem aquesta xerrada per ensenyar el que en el meu cas a mi, jo que aniré allà, m'ha portat a investigar aquests reptes del canvi climàtic. Altres activitats, també hem parlat amb les escoles, amb l'escola Ginesta, amb Torre de Mer, amb Montcau la Mola, i la idea és també, ells ja fan, a veure, tots aquests, tant l'institut com les escoles estan fent coses, no és que no estiguin fent res, però la idea és intentar fer-ho créixer i per tant incorporar-ho d'alguna manera als seus projectes i això també diuen, per què no veniu? Sí, anirem a les escoles, si convé, a parlar amb el claustre o el que convingui, però la idea és que les escoles facin activitats i nosaltres poder assessorar allò que podem. Altres accions, per exemple, ara parlàvem de les festes de Sant Sebastià, amb la Germandat de Sant Sebastià, doncs inclourem un dels diàlegs, en principi la idea és incloure dins del programa de la festa i a més, aquells diàlegs que aniran passant des d'avui fins a tractar la festa de Sant Sebastià, la idea és que anirem tractant temes que ara comentarem,
i en tots aquests evidentment esperem que pugueu venir. I tot això ho clourem amb una festa final. Aquesta festa final seria, com deia, després de Sant Sebastià, potser serà al voltant de quan es faci la cursa del Montbudon, acabem de veure les dates, però la qüestió és que la idea serà el moment de compartir. I tot això que ha fet l'Institut, que ha fet les escoles, que s'ha fet a les diferents institucions, el que hem tret d'aquests diàlegs, la idea és posar-ho en comú amb una activitat que durarà, potser que duri un matí, en funció de quantes coses, jo crec que les tantes poden sortir. També haig de dir que he parlat amb els del Pòdium Matadepera, estem parlant de veure, hi ha una representació en música del canvi climàtic i estic intentant convèncer el Peter de que a veure si poden interpretar aquesta peça, o els del grup de teatre, a veure si poden generar com pastilles de petits diàlegs que tractin el tema del canvi climàtic. És a dir, que això, la idea no és només parlar de ciències, parlar de la gent, parlar de la societat i intentar que tothom noti, que senti, que visqui tots aquests temes. Bé, un tas de diàlegs, no m'allargaré aquí perquè ja ho hem comentat abans en Santi, però bàsicament fixeu-vos perquè jo soc el Santi Sabater, el Santi Fonseca. A veure, el canvi climàtic té moltes dimensions i un d'ells, ara ho veureu, és l'energia, per tant, algun diàleg estarà a l'entorn de l'energia, un altre sobre el tema de la salut. Penseu que hi ha moltes malalties que s'estan expandint pels canvis de condicions ambientals, estan venint malalties tropicals, però també hi ha les onades de calor que afecten a la gent gran, a la gent més vulnerable, etc. Hi ha molts aspectes que podem parlar en relació al canvi climàtic. També de l'aigua. L'aigua, una de les coses que fa el canvi climàtic és que modifica les distribucions de les pluviometries. Hi ha llocs que s'estan fent més secs, hi ha llocs que s'estan fent encara més perillosos i a més plou més de cop. Bueno, aquests dies, Déu-n'hi-do, però en general, diguéssim que en molts llocs està plovent molt més intensament. I l'aigua serà un recurs que, especialment en la nostra zona, serà un recurs molt necessari perquè serà molt limitat. Ja ho és ara i encara es fa. Altres aspectes, doncs, per exemple, la gestió forestal dels incendis, que comentàvem, potser serà un dels diàlegs que podríem incorporar a Sant Sebastià, tenim el PIB, tota l'activitat aquesta al voltant del bosc, i podríem parlar d'aquests temes. L'economia circular, parlem del reciclatge, parlem de com podem millorar la manera de fer i veure si d'alguna manera fent-ho més bé podem atenuar aquest canvi climàtic, o la producció i el consum d'aliments, la manera que mengem, d'on traiem els aliments, si els importem de llum, els portem de prop, com es fan, la dieta, tot això també afecta les emissions de gasos d'efecte hivernacle i per tant també afecta el canvi climàtic. I la política, no? He parlat amb gent del CATS, l'Arnau Caral, que és el president del CATS, pot venir a algun d'aquests diàlegs, però també m'agradaria sentir els diferents protagonistes polítics del poble, que poden dir com ells entenen el canvi climàtic, com ho estan assimilant, com veuen que es poden fer coses. Des d'un punt de vista no tan competitiu d'un contra l'altre, sinó que al final treure millores per tot el poble. Vinguin a dir, abans ho deia el Santi, que això que va d'esquerra-dreta i de dalt a baix. Per tant, això jo crec que ha de ser un objectiu comú de poble. I altres aspectes, aquí és un resol de molts periodistes, que són molt mediàtics, doncs també haurien de veure com es tracta tot aquest tema des dels mitjans. I per què no, també hi ha molts bons esportistes, tenim molta activitat d'esports aquí, però també hi ha esportistes que se'n van al Pirineu, que se'n van a fer esports de neu i sabeu que amb el canvi climàtic una de les coses que passarà és que cada vegada hi haurà menys neu i quan nevi nevarà de cop, però es tindrà molt més de pressa perquè tindrem temperatures més altes. Per tant, ja veieu que volem dialogar de moltes coses, totes elles relacionades en aquest cas amb el canvi climàtic, però que sí, poden interessar-nos. De la festa final, avui estem aquí, doncs com deia, aniran passant coses, aquestes activitats dels grups, i participen en principi totes aquestes institucions, escoles, tothom que he anat dient, i al final seria aquest moment de compartir, que seria aquesta festa final, que serà, com deia, a finals de gener. Tot això ho anirem anunciant, ho posarem al calendari i evidentment farem la distribució. Bé, doncs, dit això, deixeu-me que us parli del canvi climàtic. Com deia abans, la gent sent a parlar, però moltes vegades no sap ben bé què és, o no sap per què, o dubta a veure si és veritat o no és veritat. També com ens afecta, doncs anem a veure una mica tot això. Clar, el canvi climàtic deia que té moltes visions, cadascú ho viu de diferents maneres i si ho preguntés a diferents persones del poble, segurament la seva percepció i el seu coneixement no seria igual.
podem fer, bueno, que els he fet tots els interrogants de la mateixa mida. Hi hauria interrogants més grans, no? Interrogants més petits i a més de diferents colors perquè segurament els enfocs serien molt diferents. En tot cas, una de les coses que sí que segur que heu sentit a les notícies és que està augmentant la temperatura del planeta i va haver una iniciativa de l'Organització Mundial dels Meteoròlegs on a la reunió de Lima el 20 del 2014 van fer una simulació de com podia ser les notícies del temps, això que surt cada dia els dies del temps, que tothom sent, mira, el meteoròleg Mauri, conegut per tots, o qui sigui, en aquest cas és la Mònica López, també coneguda perquè ha vingut d'aquí, però ells presentaven com podia ser el 10 d'agost el 2050 si la tendència de canvi climàtic doncs va per les direccions que estem veient que s'han. I si vols posar haig de dir que una cosa és la meteorologia, que són les dades que van passant cada dia, i el clima no és més que el conjunt de la propietat dels patrons que s'observen amb les temperatures mitjanes, la pluviometria, la distribució de la pluviometria, i tot això és una de les coses que està canviant. Buenas noches, 10 de agosto de 2050 y seguimos con temperaturas muy altas. Llevan 10 días en gran parte del país con valores por encima de la media. Las temperaturas van a seguir siendo elevadas durante las próximas horas porque la masa de aire sahariana se va a mantener sobre España a lo largo de los próximos días, aunque lentamente se irá retirando. Seguiremos hablando de mucho calor, sobre todo incluso más, especialmente en las comunidades bañadas por el Mediterráneo. Allí suben las temperaturas y además se incrementará la mala visibilidad. Hoy hemos tenido avisos activados de nivel rojo por temperaturas máximas superiores a los 44 grados en gran parte del centro del país. Mañana se repiten estos avisos porque las temperaturas, como decíamos, se mantienen o incluso suben. Hacemos un repaso de las temperaturas durante las últimas horas. En el Valle del Guadalquivir, en Córdoba, han llegado a rozar los 50 grados, más de 45 en gran parte del interior peninsular, con temperaturas que también superan los 35 grados en el Mediterráneo. Allí la sensación de bochorno es muy significativa. Todo el Cantábrico con valores máximos por encima de los 37-38 y el Alto Ebro por encima de los 45. Tan solo se queda algo al margen de tanto calor la costa gallega. También en la meseta norte las temperaturas máximas superan de los 40 grados. Pero hoy nos queremos fijar en las máximas y en las mínimas. Vea Madrid. Hoy la temperatura máxima de 45 y la mínima de 28. De hecho, durante los últimos días las temperaturas máximas han estado entre los 44 y los 45 grados en la capital, pero las mínimas han estado entre los 27 y los 29. Por eso, entre las 10 de la noche y las 8 de la mañana, que serían las horas de sueño, encontramos valores para dormir entre los 28-29 y los más de 40 grados. Es difícil conciliar el sueño estos días en gran parte de España. Mañana sigue la misma situación, seguiremos hablando de sol, de calimas en el Mediterráneo y tan solo algunos chubascos en el Pirineo. Hoy hemos querido salir a la calle para ver qué opina la gente. Vaya día de calor espantoso. Y mira que yo he vivido días de calor. Hoy hace 37 años que me casé, me acuerdo que fue 41 grados. Hoy nos parecería fresquito y entonces fue una temperatura récord. Pues Carmen tenía razón, se refería a la ola de calor que tuvimos en agosto de 2010 con temperaturas altísimas. Los pronósticos del IPCC ya decían que las temperaturas iban a subir en el Mediterráneo, temperaturas que podían subir incluso hasta 5 grados en algunos puntos. En España hemos registrado un aumento de las temperaturas máximas entre los 2 y los 2,5 grados en el Cantábrico y entre más de 3, incluso en algunos puntos más de 4 en las máximas, pero también en las mínimas, temperaturas mínimas que han subido del orden de los 3 grados a lo largo de los últimos 30 años. Se ha incrementado el número de días cálidos, se ha incrementado también el número de noches cálidas. Prácticamente todas las noches son cálidas en el periodo veraniego en gran parte del centro y del sur del país, y se ha incrementado la longitud de las horas de calor. ¿Cuántos días seguidos tenemos en temperaturas tan elevadas en algunos puntos, sobre todo del sur? Más de 10 días más de las olas de calor que teníamos antes. Y los pronósticos dicen que durante las próximas décadas seguirá el aumento. Este es el pronóstico para el Mediterráneo para finales de siglo. Las temperaturas
continuarán subiendo. Y acabamos como siempre con nuestro refrán meteorológico para la jornada y nos dice por San Lorenzo, calor muy intenso. Ya lo decían nuestros abuelos, que hoy es una jornada de mucho calor, estos años mucho más. Buenas noches. Bé, això evidentment encara no ha passat, però si l'evolució del clima va en la direcció que està prenent, doncs pot passar que tenim la bola de vidre, però sí que pot passar que el dia que presentin les notícies del temps, doncs tinguem notícies un 10 d'agost com aquest que s'ha presentat en el Montcada. Per tant, doncs ja us podeu imaginar que aquestes condicions de molta més temperatura afecta tot. Si aneu a passejar pel bosc, imagineu un bosc on tenim encara molta més temperatura i molts més dies. És una mica un dels aspectes. Però tot això com comença? Bé, una manera de veure-ho, això ho va presentar Ramon Margalet, professor d'Ecologia, el nostre professor, i ell ho presentava com els humans hem anat incrementant el consum d'energia. I si anéssim a mirar els humans primitius, bàsicament, mesurat en watts, tots sabeu que és un watt, no? Un moment de 50 watts, de 60, ara tenen uns watts, en tot cas un es pot imaginar que és una unitat d'energia per unitat de temps, i en aquest cas, si no a veure, és per persona, és a dir, quina és la proposta que nosaltres funcionem i estiguem dins de les nostres activitats. I ell aquí representava diferents activitats, no? Per exemple l'aliment, i a la societat tecnològica ja estaríem als 464 watts. Home, això és aliment, però no vol dir que et mengis 464 watts, ara veurem que això està més acotat. Però en tot cas veieu com hi ha tota una sèrie d'activitats, la casa, l'intercanvi, l'agricultura, com això ha anat incrementant i per persona ja estem, en aquest cas, això són dades de dades americanes, que havien al voltant d'aquests 10.000 watts per persona. En el cas de la societat industrial això anava menys i si anem a l'home primitiu, com deia, bàsicament s'estava alimentant, perquè si bé la quantitat d'energia que nosaltres mengem té un rang relativament petit, de fet nosaltres estaríem entre els 93 watts i els 150 watts. Si estiguem a 150 watts començaríem a tenir problemes de menjar massa, de problemes de salut, és a dir, que la cosa no aniria massa bé, i aquí estaríem en una situació més una mica tocant la gana, estaríem justets. Per tant, estaríem... Però fixeu-vos aquesta altra que no ha parat d'incrementar. I això no ha parat d'incrementar, bàsicament, per com és el que han fet els humans, amb un triangle, que és aquesta energia exosomàtica que hem anat fent servir per fer moltes activitats, per organitzar millor l'espai, per fer vivendes, per produir aliments. Això es lliga amb el diòxid de carboni, ara en parlarem més, i el canvi climàtic. En un sistema natural ho tindria el sol, i aquí tenim la fotosíntesi, que és el que fan les plantes que capturen CO2 de l'atmosfera i fan la matèria orgànica, és el que veiem com creixen les plantes. La meitat de la biomassa, de la massa d'una planta és carboni, i és carboni que abans era CO2 que s'ha incorporat en aquesta activitat de la fotosíntesi, i aquesta matèria orgànica doncs, és després utilitzada per altres organismes i una part es pot anar acumulant. La producció primària va molt lligada també a aquesta energia exosomàtica que no circula per dins dels organismes, com per exemple el vent. Que plogui és el treball que fa la dissipació de l'energia perquè transporta aigua d'un lloc del planeta cap a un altre i en algun lloc condensa, i això és un treball perquè està regant els boscos, està regant els camps, etc. Els humans hem començat, ja fa temps, no? Hem après a fer servir també aquesta energia, els molins de vents, energia hidràulica, però el tema del canvi climàtic comença de debò, quan els humans descobrim aquesta altra energia. Aquesta altra energia, que és l'energia fòssil, que és una matèria orgànica que ha quedat retirada de la circulació i s'ha anat emmagatzemant en dipòsits, pot ser també carbó, petroli, també el gas natural, i aquest carboni estava fora de la circulació. I els humans hem dit, quan oxidem cremem aquest petroli, aquest carbó, doncs tenim energia, podem fer coses amb aquesta energia. Però clar, la conseqüència és que s'allibera CO2. I per tant, aquí tenim l'altre tema. Estem inoculant, introduint una quantitat de CO2 a l'atmosfera ingent. I això té conseqüències com ara veurem.
I en tot cas, l'altre aspecte és que aquest procés d'incorporar, de retirar CO2 de producció primària que creixin les plantes és un procés relativament lent. Però nosaltres estem fent això molt de pressa. Estem cremant ingents quantitats de combustibles fòssils a l'actualitat i ara veurem algunes dades. Clar, tot això té conseqüències. És veritat que els humans fem servir aquesta energia, això ens permet organitzar-nos, eines, maquinària, ciutats, vies de comunicació, tot això té un consum d'energia important. Evidentment, això també té activitats com és la producció de fertilitzants, pesticides, irrigació, que permet fer més aliment, però també estem fent servir aigua, ciment, metalls, minerals, i tot això, evidentment, porta al que s'anomena la revolució verda, capacitats de producció d'aliment a gran escala, ja de manera industrial, però per altra banda també vol dir ocupar el territori, fragmentar-lo, moltes vegades desforestar, i tot això evidentment ha anat molt lligat a com s'ha entès l'economia, no? És que l'increment de les taxes de consum com han anat lligades al creixement econòmic. Això seria un altre aspecte a discutir quan parlem de l'economia en alguns dels diàlegs. En qualsevol cas tenim aquesta tendència d'un desenvolupament heterogeni, massificació urbana, individualització de la societat, que ens dona uns símptomes. Un d'ells és aquest increment de gasos d'efecte hivernacle, també en molts llocs s'acumulen residus perquè fem anar tot molt de pressa però no posem l'energia per reciclar-ho prou bé i per tant s'acumulen els residus, les metalls que se'n van a l'Àfrica amb tots aquests residus que anem generant d'ordinadors, fa poc hem sortit programes de televisió, tot això s'empuxa en algun lloc. Però qui diu això, doncs també tenim problemes de l'erosió, de certificació, és a dir que realment tenim molts llocs del planeta que això ja està passant a gran escala. Aquí també tenim molts problemes d'aigua, l'escassetat d'aigua potable i pitjor qualitat. Pregunteu als que treuen aigua del freàtic com estan carregades de nitrats. I això és un exemple del que ens passa a Catalunya, però podem estendre-ho a molts llocs. També passa a Holanda, passa a Alemanya. Aquesta qualitat de l'aigua que en el nostre cas és encara pitjor perquè tenim molt poca pluviometria en relació a la població que tenim. I evidentment hi ha altres aspectes, estem al costat d'un parc natural, doncs és la destrucció d'hàbitats, la pèrdua de biodiversitat que a escala planetària porta a extinció d'espècies que un cop perdudes ja no són. I és un capital biològic importantíssim que s'ha generat en molt de temps a la història del planeta i que estem fent desaparèixer. Bé, us deia abans, el CO2. En quina quantitat estem tirant CO2? Fixeu-vos, això són dades, això són petagrams no us deu dir res, però són 10 a la 15, si fos un 1 i 15 zeros de grams, sabeu que és un gram, quan aneu a comprar pernil o quan aneu a comprar un tall, doncs això són, poseu-hi 15 zeros en aquell gram. I en tot cas, això és el que s'està emetent cada any. Les emissions, aquí partim de dades del 1960, les emissions estaven una mica en el cas de la deforestació, que són les dues causes, una és la deforestació, que al transformar biomassa, al retirar-la i oxidar-se, és CO2 que se'n va a l'atmosfera, i també aquests combustibles fòssils que abans comentava. Fixeu-vos que aquest s'ha anat mantenint, inclús en aquests moments, sobretot a les zones tropicals, però la que no para d'incrementar, i encara la taxa anual encara incrementant més, són les emissions d'aquests combustibles fòssils. Combustibles fòssils que bàsicament, històricament primer va ser el carbó, després ha vingut el petroli i després ara s'està posant molt de moda el gas natural, perquè crema és més nen, no deixa tantes partícules, però no deixa de ser un gas d'efecte hivernacle. És a dir que també està contribuint en aquestes emissions. I clar, aquestes emissions podríem dir que són al voltant de 10, aquests petagrams, aquest número tan gros, 10, dels quals un 10% tenen a ser deforestació, però el 90% són emissions de gasos d'efecte hivernacle. Deia que la deforestació està passant, aquí en aquests moments no està passant, però sí que està passant amb molta intensitat als tròpics. Per exemple, això són imatges des de l'aire. L'Artús Bertran va ser un senyor que es va dedicar a viatjar en globo i anava fent fotos des de l'aire, i una de les fotos és aquesta zona de l'Amazònia on es veu la deforestació de la pluvisilva, i moltes vegades això també porta, o zones també del nord del Brasil, no cal que sigui pluvisilva, però per fer plantacions de soja, com mengeu soja, penseu que també a vegades es fan en alguns llocs que s'han deforestat. O en el cas de l'oli de palma, que si mireu Borneo, doncs està deforestat a gran escala, i en aquest cas per fer aquest oli, que s'ha fet servir per moltes coses, per a les cuines,
per molts productes cosmètics, però també en algun moment pel biocombustible. En tot cas, són coses que estan passant. I deia que tenim un carboni en els ecosistemes que, a més, degut a aquest canvi climàtic, és vulnerable. I si es quantifica quan la tenim, doncs abans deia que cada any deixem anar aquests 10 petagrams, però resulta que la biosfera té moltes zones on s'ha quantificat al voltant de 500 petagrams, 50 vegades més, i que és a la vegetació i en els sòls. I bàsicament surt per efecte de sequeres, per efecte de deforestació i també per grans incendis que s'estan donant especialment a les zones tropicals. Clar, tot aquest CO2 que va a l'atmosfera, com és que sabem que està passant tot això? Doncs tot això neix del senyor Keeling. Aquesta és una de les formes més famoses que els científics estem veient molt sovint, i no sé si ho heu vist alguna vegada, però bàsicament el que ell es va dedicar des d'una estació a Mauna Loa, a Hawaii, a Hawaii, doncs es va dedicar a mesurar la concentració del CO2 de l'aire. I primer ell no ho sabia que això estava passant, i va dedicar-se a anar mesurant cada dia, amb molta intensitat, aquesta concentració de CO2, que aquí ve donada en pp's, parts per milions, igual, però fixeu-vos els canvis dels valors. Aquí tenim, clar, aquí diu, si no hi hagués canvi climàtic ni hi hagués aquestes emissions, un el que esperaria és que tenim uns moments en què la biosfera té menys activitat biològica de créixer, i per tant la quantitat de CO2 és una mica més alta, i quan comença a créixer la primavera, que comença a haver-hi molta activitat, totes les plantes comencen a treure fulles, comença a retirar part d'aquest CO2 i un ho veu en aquests cicles anuals. Clar, si no hi hagués aquest increment del CO2 a l'atmosfera, aquesta corba seria així, seria plana. Petites oscil·lacions, un any més, un any menys, però el que va veure aquest senyor és que aquestes oscil·lacions es donaven, però a més la concentració tendia a augmentar. I augmentar molt. I a més que les taxes d'aquest augment s'està incrementant encara més, cosa que encara ho fa és preocupant. I perquè veieu la magnitud d'això, mireu aquí, aquestes són dades tretes de mostres de gel, de diferents mètodes, i aquí el que tenim és des de 800.000 anys enrere, encara l'espècie humana no hi era, com anava canviant aquesta concentració de CO2 a l'atmosfera. Aquí el que veieu és que normalment estàvem oscil·lant, si mirem l'era preindustrial i les glaciacions, moments de glaç, estaríem entre 185 i 278. I això té una certa ciclicitat, anava pujant, anava baixant, i evidentment hi havia moments de més fred, glaciacions, moments de glaciació, més activitat biològica, i això es anava modificant. Però si mireu el que ha passat, no amb 800.000 anys, sinó des de fa molt, molt poc, si partim de l'era preindustrial estem parlant de finals del segle XVIII, començaments del segle XIX, i si mirem com ha passat, doncs això ha pujat així, i avui estem aquí. Bueno, avui això era el dilluns, vaig mirar els dilluns quan estava. I fixeu-vos que els humans, tot això encara no ho hem viscut mai, és una nova situació, totalment nova per nosaltres. I evidentment això té conseqüències pel clima del planeta. Pel clima del planeta ara ho veurem, però aquest CO2 que tirem cap on va? Doncs per una banda hi ha una part, aquí tenim els orígens, combustibles fòssils, deforestació, i un 44% es queda a l'atmosfera, i per això el senyor Keeling anava mesurant aquell increment. Una altra part, que ve a ser al voltant d'un 30%, com que les plantes creixen i poden acumular biomassa, poden retirar una part d'aquest CO2, d'aquest carboni, i ve a ser al voltant d'aquest 30%. I després hi ha una altra part que se'n va als oceans. I els oceans, que també és una via de sortida, de retirada de CO2, de fet també pateixen conseqüències, perquè les aigües dels oceans s'estan acidificant. I això dona conseqüències també, per exemple, pels corals, sistemes coralins i molts sistemes, aquesta disminució del pH dels oceans. En tot cas, fixeu-vos que el que està incrementant no tan de pressa com si no hi haguessin ni massa boscos ni hi haguessin els oceans, va un ritme més a poc del que aniria, en relació al que s'hi tira, però en tot cas està augmentant i molt ràpid. I això és important perquè aquests gasos, com el CO2, no només el CO2, però el CO2 és un dels que destaca, de
tenen aquest efecte hivernacle. L'efecte hivernacle ja... Si un analitza la composició de l'atmosfera, un detecta diferents gasos i diferents gasos absorbeixen radiació. I resulta que la Terra rep radiació del Sol i aquesta radiació es va dissipant. Hi ha una part que rebota perquè hi ha núvols, hi ha una part que entra, hi ha una part que rebota del terra si hi ha superfícies de glaç i torna cap a fora. Però aquesta composició de l'atmosfera és molt important perquè entreté més l'energia en el planeta. Si s'absorbeix l'energia, en aquest cas l'energia infraroja, que és l'energia, l'escalfor, que se'n va, la dissipa aquesta que reflecteix de la Terra, el que aquí genera és un entreteniment de l'energia que fa que augmenti la seva temperatura, en aquest cas de l'aire. I bueno, no podria dir, ostres, que dolents els gasos d'efecte hivernacle. Home, si no tinguéssim gasos d'efecte hivernacle, la mitjana de la temperatura del planeta seria de menys 18 graus. Ara estem al voltant de 15 graus. Al voltant de 15 graus i creixent. Però el que estem fent és desequilibrant-ho molt ràpid. Tan ràpid que ni els organismes vius tenen temps de reaccionar. Perquè un arbre que l'han plantat en un moment, doncs quan tingui 100 anys, les seves condicions seran molt diferents de quan el van plantar. I això especialment en els processos que tenen escales temporals una mica més llargues. Clar, aquests de l'IPCC, que sentiu parlar a vegades, que fan els informes del canvi climàtic, ells s'avaluen quina composició, ara no entrarem als detalls, això ho he tapat una mica, dels diferents gasos d'efecte hivernacle. N'hi ha uns que contribueixen a l'escalfament, però després hi ha altres molècules que contribueixen al refredament. És a dir, si hi ha partícules que deixen passar tanta radiació, això representa contribuir al refredament. Però si hi ha gasos que absorbeixen energia, això vol dir augmentar aquest efecte hivernacle i aquest escalfament. I el que s'ha vist és que aquí teniu dades d'aquest augment del que se'n diu el forçat radiatiu, aquest augment de retenció de l'energia, i el que es veu és en watts per metre quadrat, des del 1950 havia augmentat, si fem de referència com estàvem en 1750, doncs ha augmentat 0,57 watts. Però el 2011 ja estàvem respecte a aquest 1750 que hem augmentat 2,29 watts. Clar, 2 watts, 3 watts no sembla molt, però si anem posant un metre quadrat al costat de l'altre sí que és molt. I això és una part del que passa. I això reflecteix, això ja ha passat, ja s'han detectat diferents canvis ambientals. Per exemple, aquí tenim la temperatura de l'aire, que està pujant, clarament. El fet d'augmentar la temperatura de l'aire fa que s'evapori més fàcilment l'aigua i que es contingui a l'atmosfera, per tant augmenta el vapor d'aigua. No vol dir que es veiem en forma de núvols. El vapor d'aigua el veiem quan condensa el líquid. Però si tenim més temperatura tindrem aquest gas en lloc de líquid, aquest vapor d'aigua en forma de gas. Fixeu-vos també la reducció de les cobertes de gel. Fixeu-vos que ara parlen de que passen els transatlàntics pel Pol Nord i que es discuteixen el Canadà i els Estats Units sobre les aigües i que Rússia també vol establir rutes comercials o de transport, etc. Fixeu-vos que això ja, el Trump que diria que és un negacionista i que això no és, però ell s'ha aprofitat tot això. Si jo estigués com sempre estaria tot glaçat i no passaria tots aquests anys. I més coses, està escalfant els oceans i això també té conseqüències com ara veurem, però suposo que algú de vosaltres li agrada la muntanya i ha vist que tots els glaciars que als 150 un veia, doncs com van empugint. Això és un efecte d'aquest augment de la temperatura. I a més, un altre aspecte, a la pujada del nivell del mar. D'augment, les estimes és que s'ha pujat al voltant de 20 centímetres. Es calculava amb alguns d'aquests informes que podria arribar a pujar un metre. Jo vaig parlar amb en gent d'Holanda, em deien, nosaltres parlarem un metre. Ells estaven fent les infraestructures per bombejar l'aigua perquè estava sota l'aigua, sota mar, sota el nivell del mar. Però és que si s'acaba fonent tot Groenlàndia i moltes de les castells o el gel que tenim a sobre les superfícies terrestres, doncs pot arribar a 100 metres o més. I per tant, això, tots els que estem a la costa, té unes conseqüències importants. També la coberta de neu. Es parlava de les infraestructures destructives. Ara, no sé, sentíem que anuncien que volen fer les Olimpiades d'hivern, al Pirineu, el 2030 o quan sigui, però ja veurem si es pot fer, perquè no és només fabricar la neu, és que la neu es conservi, perquè tinguem prou baixa temperatura. I tot això, a més,
està donant, ja s'ha observat un augment de, fixeu-vos, el freqüència amunt vol dir que puja, per una banda, els períodes de sequera, no només a l'est d'Àfrica, també al Mediterrani, allò que hem vist molts anys, que hi ha hagut molts anys que ha plogut molt poc i no podria, doncs això ja s'ha vist que aquesta freqüència està augmentant. Els dies i les nits calentes, els ciclons tropicals, que els ciclons els hi posen nom, no? Ara sentia que hi havia el Friends, no? Aquest huracà que està entrant als Estats Units, des de la Champions, però en qualsevol cas, fixeu-vos que està augmentant, això són dades des dels 70 cap aquí, però s'ha vist que està augmentant la freqüència i la intensitat d'aquests fenòmens. Clar, és lògic, perquè si escalfem més al mar, aquesta energia s'acaba dissipant, i si hi ha més energia per mobilitzar les masses d'aigua i d'aire, doncs òbviament tot això és molt més violent que si hi hagués més energia. Fixeu-vos a més la baixada de les nits, que abans també la Mònica ho comentava, de la baixada de les nits fredes, per tant més calor a les nits, i tot això encara podem anar més enllà. Tot això que s'ensenyava ja ha passat i el que passa és que es pot anar exagerant. Aquest és el camí de les emissions de combustibles fòssils. Aquí teniu la línia que s'ha donat ja. I els economistes i els que tracten aquests temes doncs, fan escenaris de futur. I si la societat humana fes això, això, això? I si fes això, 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 altre? I si siguin una mica més sensibles al problema i decidim retirar part d'aquest CO2. Doncs tot això determina diferents escenaris que són amb els que treballem en canvi climàtic, quan parlem anem a explorar què li passarà, per exemple, als boscos en el creixement els propers 100 anys. Doncs fem córrer aquells boscos, fem créixer aquells boscos per aquest escenari, i anem comprovant quins efectes té tots aquests canvis sobre el seu creixement. I això què vol dir? Ho haureu vist potser alguna vegada, potser no, però aquest 8,5. Bàsicament el que està dient és el que deia abans, el radi trifòsic, que són aquests 8,5 watts per metre quadrat d'increment respecte al que teníem en el 1750. I en aquests 6, doncs són 6 watts per metre quadrat, 4,5 i 2,6. Però fixeu-vos, això seria la intensificació de retenció d'energia en el planeta, però això té conseqüències per les temperatures, que és el que posen aquí al costat. Aquest podria dir que estaríem augmentant la temperatura entre el mig mundial, que en alguns llocs seria molt més, entre 3,2 i 5,4 graus centígrads, això a final d'aquest segle, i així veuríem que els altres, el 2, 3,7, 1,7, 3,2, 0,9, 2,3. Clar, tot això, augmentar la temperatura té conseqüències, però que si l'augmentem 5 graus, no sé què us imaginaríeu, però tindrà moltes conseqüències. I deia que això ja s'està veient, això són dades mesurades, ja són dades reals, són dades que han passat, això és del 1901 al 2012, i fixeu-vos aquí com aquests vermells dominen, vol dir que estem amb temperatures més calentes, i especialment aquests darrers anys. Fixeu-vos aquí que des d'aquest període, aquí tindríem l'any 2000, aquí el 1950, doncs d'aquest període tenim una tendència clara de temperatures que cada any van batent rècords. Si mirem les dades, és com... Per això deia que el clima està canviant, perquè si el clima entén que és la temperatura mitjana de Barcelona, la pluviometria mitjana, doncs el que està veient és que aquella mitjana ja no és la mitjana, perquè s'està modificant. Aquesta és la idea del canvi climàtic. I la pluviometria, la temperatura té molt a veure amb l'aigua també, perquè podria ploure el mateix, però si hi ha més temperatura, l'aixugament que tenen els sistemes, l'evaporació que es dona és més alta i per tant estan patint molt més estrès hídric, encara que els hi plogui el mateix. I fixeu-vos doncs la pluviometria, a més. A sobre que hi ha més temperatura, veieu aquests colors marronets, doncs a la nostra zona mediterrània, fixeu-vos que això vol dir que hi ha una disminució, una tendència a la disminució de la precipitació. I hi ha una disminució de la precipitació i a més, com que l'energia es dissipa de manera més sobtada, moltes vegades és molt més concentrada. Tenim aquestes evidències de tempestes molt intenses que s'estan donant. Això encara no ha passat, tampoc, allò havia passat, això encara no ha passat, aquell era l'escenari del 2,6 watts per metre quadrat, 8,5, i perquè veieu una mica
doncs aquí estaríem augmentant la temperatura. Si féssim això ja estaria prou bé, tenint en compte la inèrcia del clima, i volia dir que ens estaríem portant força bé, però si continuem com fem fins ara, si no canviem la manera de fer, segurament aniríem més cap aquí, on aquí fixeu-vos que hi ha llocs molt foscos, que vol dir que estan augmentant les temperatures amb una intensitat molt elevada. Les precipitacions, a més, doncs, les projeccions en aquest escenari hi ha lleugeres disminucions, però no és tan exagerat com el que passa en aquestes zones, tot i que hi ha llocs que fixeu-vos que plou molt més intensament. És una redistribució dels patrons de precipitació en el planeta, modificant aquestes intensitats. I això és important perquè, fixeu-vos, si un intenta relacionar la temperatura i la precipitació amb quin tipus de vegetació tenim, doncs no s'estrany que tinguem la pluvisilva, la selva tropical, per exemple, en llocs que plouen 4.000 mil·límetres o litres per metre quadrat, aquí estan centímetres, i aquí tindríem, amb un rang de temperatures entre 20 i 30 graus, tenim aquest tipus de sistema. I no l'explicaré tots, però si ens n'anem als llocs més freds, la tundra, doncs que estaríem al voltant d'aquests menys 10 graus, en aquest lloc hi plou poc, i aquí tindríem deserts, els sistemes mediterranis, etc. És a dir, que la vegetació es troba en llocs que s'ha acoplat en aquestes condicions climàtiques. I fixeu-vos que això podria pintar mapes de tot això, però tot això ja s'està veient que les fronteres estan canviant. I no només en el sentit horitzontal, sinó també hi ha vegetació que està pujant cap a dalt de les muntanyes. I la que està a dalt de les muntanyes, quan ja no pot marxar, doncs ja no se'n surt. I la de baix, doncs, a baix de tot, pateix. Pateix perquè ja s'estan donant tots aquests canvis. I evidentment això va molt lligat a períodes, moments d'estrès, aquí tenim més humit, més sec, si ens anem cap a llocs més secs, on la durada de les sequeres són més llargues i a més un augment de temperatura més càlida, doncs això se'n va cap al clima del futur, se'n ve més cap aquí, i fixeu-vos que aquí tenim esdeveniments de mortalitat. Mortalitat que un, quan se'n va per les muntanyes d'aquí al costat, ja comença a veure que hi ha anys que veu que hi ha mortalitat, per exemple, de pins o de soques d'alzina. Algunes vegades poden rebrotar, però ja s'està veient molts d'aquests efectes de sequeres prolongades, no un any, sinó un any, un altre any, i ja no sé si. Això també porta dificultats de planificació, perquè, per exemple, els sistemes forestals tenen escales temporals que poden anar a 80 anys vista, a 100 anys vista, però clar, això ho podria planificar sabent que el clima seria el mateix, però si d'aquí ara plou 600 mil·límetres i a mitja Catalunya i resulta que d'aquí a 50 anys en plouran un 30% menys, doncs la vegetació que pot viure en aquestes condicions òbviament no és la mateixa, i per planificar forestalment la gestió d'aquests espais doncs també té problemes. Però això no és només pels boscos, pels camps agrícoles, la producció d'aliments. Ara s'estan, el senyor Torres ja fa anys que fa recerca i se'n va cap a Trem a plantar les seves vinyes, perquè pensa que el Penedès potser no tindrà les condicions més idònies. O parlen amb pagesos de llocs i diuen és que no sé si plantar oliveres, no plantar-les, perquè no tinc aigua, i clar, és que ja veu que les condicions estan canviant i les oliveres quan no tenen aigua doncs tiren les olives. Altres aspectes, per exemple l'expansió de la processionària. La processionària està molt limitada pel fred. Si tenim temperatures més calentes als nostres voltants doncs tindrem més expansió d'això. Altres, per exemple, els incendis. Tenim més temperatura i més períodes de sequera, la vegetació crema molt més fàcilment, tenim esdeveniments riscos d'incendis més elevats, i això també ja ho saben. I no només això, doncs, com deia, encara que no cremi la vegetació si pateix sequeres, això són dades de l'any 94, no sé si us recordeu, però va ser un any rècord de sequera, tot i que després va ploure de cop al novembre, a l'octubre-novembre, però va haver una primavera molt seca i un veia les alzines, les alzines a gran escala. Això és prop de Montserrat, això seria Prades, però en qualsevol cas això és una cosa molt general. El sistema mediterrani nostre, dels nostres voltants, en principi està molt afectada pels insectes, els incendis i les sequeres, i això afectaria més a altres zones, per exemple, a zones més fredes, les nevades i les gelades, no vol dir que aquí no passi, no vol dir que de tant en tant aquí tinguem temps huracanats. I això, els esdeveniments extrems, doncs ja estan afectant a moltes zones del planeta, ja s'han detectat mortalitats per atacs d'insectes, per sequeres prolongades, també s'ha vist en zones pluges torrencials que provoquen erosió, etc. Però tot això també fa que hi hagi un pic i molts sistemes acabin de canviar d'estat. De canviar d'estat vol dir
per exemple, quan teníem un bosc amb una estructura, tinguem ara un sistema molt més simplificat. I jo puc parlar de moltes coses i no puc parlar de tot, però per exemple també hi ha pèrdua de biodiversitat terrestre i aquàtica, pèrdua dels esculls de forat que abans comentàvem, la acidificació dels oceans, no només això, també parlar sobre la pesca i l'entrada de nutrients prop dels coralls, les illes que desapareixen sota l'aigua, moltes illes del Pacífic ja deixaran d'existir sota l'aigua perquè la gent no podrà viure perquè estarà totalment coberta pels oceans. I les inundacions a les zones de costa, penseu, per exemple Holanda o aquests llocs que tenen aquests deltes, nosaltres el delta de l'Ebre, doncs si puja el nivell del mar, doncs això també dificulta l'evacuació quan plou, perquè l'aigua es belluga per gradient de gravetat i va dels llocs alts als llocs baixos. Però si tu al lloc baix el puges ja no hi ha tant desnivell i per tant costa més d'evacuar. I quan tinguem pluges torrencials també costarà més d'evacuar i podríem tenir inundacions en aquestes zones. Ja per no dir la desaparició d'algunes zones costaneres com el delta de l'Ebre, però també tindrem refugiats climàtics. La gent que, o bé perquè no cal que s'alimenti una illa, però potser perquè tots els sistemes de producció se'n van al carai perquè hi ha que ja no poden produir aliments, a algun lloc han d'anar a menjar aquesta gent. La pèrdua i afectacions d'infraestructures, clar, l'aeroport de Barcelona no està gaire amunt. Quan pugi molt a nivell del mar i no comencen a fer infraestructures, doncs allà tindrem un problema. I molts altres que podrien. Bé, ja acabarem aviat, podem fer-ho millor. Ens estem preparant prou pel que anirà a venir. Això serien les qüestions que a mi m'agradaria que anem discutint durant aquest cicle. I bàsicament potser jo petites reflexions. Per una banda, això ho va passar a l'Steve Running, una xerrada que va crear, i ell ensenyava aquests dos models. Per una banda, el model econòmic a l'ús, el que domina, el que està decidint les grans coses que es fan al món, i aquí doncs clar, aquesta senyora, podria ser un senyor, segurament seria més normal un senyor, hi ha més senyors que senyores que fan això, però en tot cas representa que està molt contenta, perquè tot creix, la població, l'economia, la producció d'aliments, l'ús d'aigua de dolça, etc. Però al costat hi ha el futur, que és un nen amb un globus de la Terra, doncs sí, tot això creix, però la Terra no ha crescut ni un pèl, tenim la mateixa Terra. I aquest és un dels temes. I per tant, aquest uau que fa aquesta senyora en aquest cas, aquest cartoon, doncs aquest potser no seria un uau, seria un worry, una preocupació. I això també tenim, els que ara estem decidint tenim una preocupació i una responsabilitat important dels que vindran després. Jo li vaig demanar al meu fill, escolta, per què no fas, que a ell li agrada dibuixar, fas els dibuixos, ja hi veia Mata de Pere en aquest context, jo sé que aquí teniu aquell món del uau, tenim Mata de Pere, i aquí totes aquestes coses, escalfament, podem imaginar-nos tot el que he anat parlant abans i com el temps va passant i el sistema t'agrada. Però suposo que us agradaria més tenir aquesta altra Mata de Pere, i el que tenim és un sistema que intenta que amb el temps podem conservar les coses, modificant el que es necessiti, però tenir un sistema que relativament sigui estable en el temps. I la clau està en que moltes vegades ens oblidem que tenim un planeta finit. I aquests del Global Footprint Network també ho treballen i bàsicament en algun moment els humans hem d'acabar acotant què deixem per biodiversitat, què ocupen, què fem per producció d'aliments, etc. Tot això. I ja va sortir a les notícies, això vam córrer per Mata d'Esfera, el WhatsApp de Mata d'Esfera, però en tot cas fixeu-vos aquí, hi ha l'esgotament de recursos anuals i aquí hi ha el temps, els 70, els 73, va passant el temps, i aquí el 2018. Fixeu-vos a nivell mundial com ha anat canviant la data, això va passar el 70 al 29 de desembre, però resulta que actualment està passant el 2018, va ser l'1 d'agost. I en el cas d'Espanya, doncs això va passar l'11 de juny. Bé, un podria dir, home, però què vols dir s'han acotat les reserves? Què vol dir això? Perquè total, estem aquí, no? Estem avui aquí, funcionant, menjar, tot. Jo a vegades als estudiants els explico d'una manera, no? Imagineu-vos que teniu uns diners al banc, i allò rendeix un capital.
I el que passa és que si un cada any va traient el que li ha rendit el capital, ell veurà sempre aquell capital. Veurà que aquell capital és una riu. I si un treu més del que li rendeix aquell capital, els recursos que disposa perquè li vagi generant un nou capital, doncs el que veurà és que aquell capital anirà fugint. I per tant, una manera de veure aquests recursos és que tenim un capital a la biosfera i que en aquests moments estem reduint aquest capital. Estem menjant, no deixem que els sistemes s'autoregenerin, no deixem que els sistemes s'automantinguin per mantenir-se estables, i el que estem fent és reduir aquest capital. I evidentment aquí a Matadepera tenim molt a fer, segur que hi ha responsabilitats de tot el món, hi ha llocs que encara és pitjor, però jo crec que una de les idees és que hi anem pensant, i recordeu els símptomes, no? Doncs, clar, aquest menjar capital, aquest menjar de la biosfera que estem fent els humans es tradueix en allò que abans us deia, no? Increments de gasos d'efecte hivernacle, més contaminació, destrucció de sols, escassetat d'aigua, destrucció d'hàbitat, etc. Tot això que ja són símptomes que s'estan veient no a escala local, sinó que es veuen a escala global. I la sostenibilitat, bàsicament, de què parla? Parla de la capacitat d'un sistema de continuar, no? De continuar actiu. Idealment de manera indefinida, sense degradar-se, sempre la termodinàmica va degradant alguna cosa, però en tot cas mantenir un sistema que es pugui sostenir, mantenir en el temps, funcionant, i per tant, tornant a la responsabilitat que tenim avui, satisfer les necessitats de la nostra generació actual, però no comprometre els que venen després, perquè després hi haurà gent aquí que intentarà viure i intentarà fer coses. I evidentment té moltes dimensions, no només té la vessant mediambiental, i per això penso que és un tema molt transversal, on ha d'intervenir totes les dimensions del poble, perquè també hi ha una vessant econòmica, hi ha una vessant social, i al final el que es tracta és de trobar aquest equilibri de sostenibilitat tenint en compte totes aquestes dimensions, perquè si no, no ho arreglarem. Jo puc anar a fer, no vull fer sermons a ningú, puc anar a explicar des de la ciència què sabem del canvi climàtic, però això seria de parlar d'aquest aspecte, però és molt important que els sociòlegs també ajudin a comunicar això i veure com això es pot anar introduint a la societat de la mateixa manera que els economistes, quan decideixen els models que han d'assumir o desenvolupar, doncs que tinguin en compte totes aquestes coses. I també m'ho va passar l'Steve Running, això era, diu, home, mira, aquí tindríem el planeta Terra, que és ben petit, no? Però és que només en tenim un. I estem actuant com si en tinguéssim molts. I per tant hem de començar a pensar que en tenim un. I que encara que Espanya decidiran a Mars, al final no penseu que tots mirem a Mars. Vull dir que això serà pedregat, si és que avui va. És a dir, que al final el que haurem de viure és amb el que tenim aquí, i per tant és molt important incorporar aquests aspectes. Tenim molt a fer el tema del transport, els edificis, l'energia, fer coses diferents, també incorporar les produccions amb energies renovables, aquí el reciclatge, doncs això està bé, però segurament també hi ha molt a fer, per exemple, en reduir la generació de residus, no és tant que el reciclem més, sinó que en fem menys. O, per exemple, la captura, o en aquest cas seria la revegetació allà on pugui ser, o segrets de carboni, molts sistemes que estan molt. I des de la producció de menjar, agricultura i ramaderia ja molt a fer, penseu que hi ha molts dels gasos, he parlat molt del CO2, però un altre gas d'efecte hivernacle és el metà, que surt de molts d'aquests sistemes inundats, emissions de metà, o per exemple dels pets de les vaques, i a partir d'aquí també tenim maneres de fer. Bàsicament la idea seria que com més intensiu normalment més emissions, de la manera que ara està muntat. Ja estic acabant, fixeu aquí teniu independència energèticament, preservar el rainforest, la sostenibilitat, tota una sèrie de paraules que van sortint, això en les cimeres del clima, i aquí hi ha un del públic que diu i si tot això no fos veritat, d'alguna manera, o fos una fal·làcia, però potser estaria fent una cosa bona per res, però jo crec que en qualsevol cas fer-ho bé segur que millorarà la qualitat de vida de tots, i per tant nosaltres i els nostres fills també viuran. I aquí acabarem, però jo dic, teníem aquesta pregunta a l'inici, i el que es tractarà és d'anar treballant amb aquestes reflexions, si ho podem fer millor i si ens estem preparant prou per tenir a venir. I per tant,